El passat 10 de juny, amb les classes de segon, vam anar a fer el treball de síntesi, on vam visitar el volcà Cruscat. Aquesta activitat la vam realitzar a la comarca de la Garrotxa, on l'han dut a terme uns monitors del treball anomenats Epi, Nur, Gavi, Subi i Mònica. Aquest volcà de la Garrotxa, el Cruscat, és un volcà que va entrar en erupció fa molts i molts anys. Està situat entre Santa Pau i Olot. Forma part del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. La seva forma és de ferradura i va tenir 3 fases. També és de tipus estrombolià. Aquest volcà, fa bastants anys, va ser explotat com a pedrera i actualment continua en l'estat de la pedrera. Amb aquest treball i activitat hem après moltes coses, com la seva història i la del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. També ens han ensenyat les seves erupcions i el tipus de volcà i moltes més coses. Personalment, el volcà ens ha semblat molt bonic i també molt gran. Amb l'activitat, ara sabem moltes més coses, tot i que explicaven molt i a vegades ens avorríem una mica. També ens hagués agradat més activitats divertides, com la que hem fet amb la del Cruscat.